Factures de gas i electricitat que els usuaris i clients de les companyies d'energies hem de saber entendre i interpretar per decidir conscientment quina és la millor opció per contractar serveis energètics a casa nostra. Amb aquest propòsit i en l'actual context de liberalització energètica a l'Estat espanyol, entitats com Ecoserveis duen a terme cada vegada més sessions pràctiques com aquesta. Últimament, des de l'any 2000 han pujat les factures d'electricitat i de gas un 50%, doncs la demanda d'aquest tipus de xerrades informatives doncs va en augment. Primer mirem una mica les diferents parts de la factura. Hi ha una part que són termes de contractació, o sigui, quin tipus de tarifa has contractat, amb quina companyia, amb quines condicions, i després hi ha la part de consum, que sí que ja té a veure amb el teu comportament a casa teva respecte a l'ús d'energia a la llar. El taller s'ha fet en aquest equipament municipal d'educació ambiental. A la Fàbrica del Sol s'han organitzat en els últims dies, dins la Setmana Europea de l'Energia Sostenible, un reguitzell d'activitats dedicades a l'eficiència energètica i les energies renovables, tot per difondre, en definitiva, les millors pràctiques i idees que ens endollin cap a una nova cultura de l'energia.